Què són aquells éssers d'allà? Ostres, doncs no ho sé, però tenen aspecte de ser déus. Hem d'avisar Atahualpa. Sí, anem, ràpid. Atahualpa, Atahualpa! Hem vist uns éssers extrems a la costa i semblen déus. I per què penseu això? Perquè tenen barba, eren blancs i brillaven. Com? Porteu-me cap a ells. Què feu aquí? Venim a buscar or. Per què penseu que us donarem or? Perquè si no ho feu, hi haurà conseqüències. Vale, no volem ninguna baralla. Us donarem l'or. Sí, m'agrada. De quanta quantitat estem parlant? Tot el vaixell ple. Vale, demà us ho tindrem. Perfecte. Espera. Què passa? És impressionant. Hem de pensar en alguna cosa. Ja sé, aquesta nit ens ficarem al seu temple i el segrestarem i després demanarem un rescat per a ell. Llavors arribarem a un tracte. El tornarem al canvi de l'or, però no el retornarem. D'acord, doncs així ho farem. Atahualpa no està, ha desaparegut. Com que ha desaparegut? L'has buscat? Sí, l'he buscat al seu temple i a tot arreu, i no el trobo. Tu què fas aquí? Atahualpa et va dir que no entressis a les nostres terres. Atahualpa no està en condicions de donar ordres. On tens el nostre líder? Si el voleu de tornada, ens heu de donar or. Demà, a la plaça. Què fem? Haurem de donar-li l'or. Som-hi. Va, anem a buscar or per recuperar el nostre líder. Sí, som-hi. Mira, i aquí hi ha or. Mira. Atahualpa! Atureu-vos! Primer, el nostre or. Teniu tot l'or allà. Ves a comprovar-ho. D'acord. Deien la veritat, està tot el vaixell ple d'or. Ara, retorneu-nos al nostre líder. No, ara el cremarem. Si em vols matar, no em cremis. Si no, la meva ànima no reencarnarà en el més enllà. Està bé, no et cremaré sempre i quan et bateguis. D'aquesta manera no et cremaré, t'ofegarem. Vale. En nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant. Amén. Ara el teu nom ja no és Atahualpa, és Francesc. Endavant, ofega'l. No! El nostre líder! Què farem sense tu? Després de la meva mort, els espanyols van continuar conquistant les meves terres. També se'n van emportar tot el nostre or, que avui en dia equivalen a 15 milions i mig d'euros. De tanta desesperació, tots els incas es van tallar les venes per reconciliar-se amb mi.